Visc en el primer segona d'un edifici amb 19 llars, amb 19 focs que s'ha de protegir, amb 19 habitacles plens de vida, amb 19 finestres que et permeten veure fotografies del que passa dins. Observo el meu edifici, em fixo amb el que veig, amb el que sento i amb el que intueixo. I llavors apareixen les històries. Sí? Visc en un tercer pis d'un cub molt alt i gris. Cada finestra és un món que viu dins d'un altre món. Si l'obres de bat a bat, podràs sentir com el vent deixar entrar aquella història d'un que ja no té memòria. Si escoltes entre parets, tindràs la clara evidència que l'olor de llar de foc és motiu de confidència. Gent que s'explica secrets, gent que no sap ni qui ets, però truquen si els hi cal sal, perquè ets i seràs la veïna de dalt. Vides interconnectades per escales i ascensors, cadascú amb les seves neures, cadascú amb les seves pors. Vides interconnectades per escales i ascensors, cadascú amb les seves neures. Tothom vol ser més, millor.